L'escriptora reusenca Coya Valls ha guanyat el Premi Néstor Luján de novel·la històrica amb La princesa de Jade. L'autora s'ha mostrat molt contenta d'haver rebut aquesta distinció. És un luxe perquè és la meva primera novel·la i perquè hi han dipositat molta confiança, perquè és un vell i un vell somni i és una responsabilitat, perquè escriure per tu és una cosa i pensar en tants i tants lectors que dedicaran part del seu temps a llegir allò que s'ha escrit. La princesa de Jade s'ambienta al segle VI després de Crist, quan l'emperador romà Justinià organitza una expedició a la Xina amb la intenció de descobrir el secret d'Orient i satisfer així l'últim desig de la seva dona moribunda, l'emperadriu Teodora. Els meus personatges jo diria que són els precursors de la ruta de la seda. És un viatge que es va a la recerca d'un secret, el secret més ben guardat del món antic, que és el secret de la seda. Un viatge i un secret, combinats amb l'aventura, l'amor i l'exotisme d'Orient, forgen La princesa de Jade, de Coya Valls.